Hola! Molt bona vesprada a totes i a tots. I s'escolta doble. Sí? Per què? Perquè estàs parlant per aquí i per ahí? Hombre, la meva càmera Ara. fallant. Com pot ser Ara. això? Com pot ser que la meva càmera no falle? Sí, avui veurem el violiste en todo su esplendor. Estic en modo Canal Plus, en la època dels 90, ¿vale? Me encanta esto. És un podcast creatiu, és vintage, és un podcast vintage. Què O trobes? sea que la gent que mos escoltarà després estarà dient ¿y estos dos què estan dient? Això mateix. Bueno, de manera oficial, benvinguts i benvingudes al tercer curs, perquè li hem canviat el nom a les temporades de l'Opixtec, violiste. És que considerem que tenim una miqueta més de personalitat com per dir-li temporada, sessió... Nosaltres som prou docents a casa, així que curs 3, episodi 1. Perdó, curs 3, capítol 1. Capítol 1, correcte. Perdó, fallo tècnic, disculpeu. Doncs benvinguts i benvingudes de nou a l'Opixtec. Ja sabeu que l'objectiu de l'Opixtec és portar-vos les notícies o el més destacat del món de la tecnologia i videojocs en la nostra llengua. Per què? Doncs perquè moltes vegades el món de la tecnologia i els videojocs té tanta informació que és molt difícil de poder saber què és el que està passant, no? Així que nosaltres en aquestes petites píndoles que podreu escoltar com sempre en format podcast a Spotify I en format refredat de la Simmer. Sí, ara parlarem d'això, podreu escoltar el que hem triat per a vosaltres cada setmana gravant el podcast en directe al canal de Twitch, però, com he dit abans, escoltant-lo a les plataformes de podcast, en aquest cas Spotify o Anchor, que ve a ser el mateix. Sí. I per què el constipat? Doncs perquè sí, perquè el meu cos ha decidit que després de l'IndieDev havíem d'acabar així. Constipada. Era ideal, la Simmer a missa repicant i aquestes coses, pues bueno, passen. Per cert, avui se m'ha ocorregut una coseta. Apunt informatiu de videojocs i tecnologia. Perquè com és un podcast curtet, tampoc és un informatiu, tampoc és algo eterno, no? Apunt informatiu, no? No ho sé. Bueno, seria la versió informativa, no? De videojocs, ja que no ho fan ells, no? Perquè no li tiren al tema dels videojocs, de moment, malauradament. Doncs ja ho fem nosaltres per ells. O sigui, que si mos volen contractar, així estem per a... Aquí al canal de la Simmer Valenciana, i jo sóc el Simio Valenciano. Bueno, amb aquesta supergran presentació, amb aquestes veus, el violista la té més fineta, ha començat el curs també, per tant, ja ha calentat la veu. Tinc una veuarra que flipes. Tinc una veuarra que flipes. Pues hauries de fer... Hauríem de preparar una intro del podcast per a la gent que ens està escoltant. Tu amb veu de refredat i jo Correcte. Però bueno, entre les notícies que vos portem en aquest curs, no? Aquest tercer curs de l'Opixtec, també hem volgut fer com una petita estructura, no? Aquesta introducció per a posar-vos al dia també de lo que anem parlant, no? I fer-lo una mica més amè i més proper a totes les que ens esteu escoltant, però també amb una petita editorial prèvia a les notícies, que farem sempre una tria, tant el violista com jo, cada una part, que anirem comentant i fent els nostres comentaris propis que ens caracteritzen. Jo seré molt educat, molt formal i parlaré coses bones de tot el món. Ja li agradaria a ell. Després farem una repassada ràpida de l'agenda de la setmana, vale? I després farem alguna curiositat, com sempre, que això sí que ho hem mantingut de les altres edicions del podcast, i l'acomiadament, com sempre. Així que esperem que vos agrade. Ja sabeu també que mos agrada que mos doneu feedback per a poder millorar en quant al contingut, també a la qualitat de lo que mos estem portant. Violiste. Què tenim a l'editorial? Toca a mi, no? Avui? L'editorial diu la que s'ha liat... Puc llegir-ho? Pues diria que sí, no? Cola? La que s'ha liat Starfield. La premsa i les reviews. Com és el joc? Aquest és l'apunt que nosaltres tenim i que la Simmer, com a bona professional del sector, doncs bueno, introduirà i presentarà el programa amb la seva editorial. M'encanta quan me dieu això de professional, no? Perquè l'altre dia parlàvem de que quan parlem de la indústria del videojoc, no? Parlem dels professionals i les professionals de la indústria amb els rols directes de crear el videojoc, no? Però després no ens parem a pensar que les comunicadores i els periodistes especialitzats
també som part i professionals del sector del videojoc, no? D'alguna manera o una altra participem activament en la indústria, no? Però bueno, com a curiositat, per què parlem de Starfield? Starfield fa des del dia 1 per als que teníem Early Access i des del dia, si no m'equivoco, 6 per a la resta del món que tenia Game Pass Ultimate teniu de manera gratuïta el joc de Starfield, no? I hem pogut tastar-lo. Des d'aquí, des d'este canal, vam poder tastar-lo durant 9 hores i 30 minuts. No va ser 12 hores, finalment. Se diu poquet, però la Simer es va rajar, les coses com siguen. Volia un 12 hores, permetis-me que faci l'apunt, ho sento. Volia un 12 hores, no però el 12 hores ni en Red Bull, ni en cafè, ni en porquerioles varios, d'aquestos per a subsistir en modo rave gamil, pobreta, va petar. Al final va dir, miau, hasta aquí he arribat. Bueno, Starfield va ser o és encara un dels jocs més esperats per tot el hype que es va generar al voltant de la proposta de Bethesda, en el qual ens oferien un món obert, literalment, un univers obert, millor dit, no? Perquè estem parlant del poder explorar l'espai assumint el teu propi rol a partir del qual creaves una història darrere molt ben personalitzada, en el qual el videojoc te fa de guia, no? Per a poder crear eixa intrahistòria darrere del teu personatge, no? Però que ha tingut molta discrepància a les xarxes, ja que hem tingut també lluita a nivell periodístic després d'eixe 5,6 que li va posar Mary Station i que va generar una crispació a xarxes no justificada, ¿vale? Sí que és veritat que jo he llegit l'article i dona la sensació de lo que és, que no hi ha una objectivitat de cara a fer una crítica i que no era una crítica constructiva. Per tant, s'ha liat a la premsa i a les reviews? Sí, s'ha liat. Per què? Doncs perquè s'han fixat més en les possibles parts negatives que té Starfield, no?, que en unes altres. Així, per a no liar-me molt en l'editorial, dir-vos ràpid, n'hi ha massa planetes per a visitar, però poc contingut i poques activitats a fer. També tenim que eixa quantitat de coses a fer dins de Starfield és com que ha rebaixat la qualitat d'alguns dels seus espais, no? Per exemple, algunes textures que costen de carregar, textures que també pareixen extretes d'un Fallout o d'un Skyrim, no? Que molta gent ho ha comparat en aquests també jocs de la casa, que en aquesta casa ens agraden molt, per cert. I una cosa que caracteritza negativament, entre cometes, a Bethesda, que és el disseny dels personatges. Tot i que he de dir que, per a mi, com a jugadora de Skyrim i de Fallout, han millorat. Bé, com és el joc? Aquí l'hem jugat moltes hores. És un joc que era necessari, el poder surfejar, violiste, com diríem, surcar. Surcar, com es diu en català? Cercar? Sí. Pues cercar els mars intergalàctics. N'hi ha molta teca per a fer. Jo crec que és un joc de moltíssimes hores i que tampoc se pot valorar en una setmana ni en 15 dies per a poder tindre una mirada objectiva ni una bona crítica, però no li anem a donar un 10, però tampoc li anem a donar un 5,6 com se li ha donat. Dit a l'editorial, Violiste, has vist algo de Starfield? Anava a preguntar sobre... no, que m'han dit que no puc preguntar. No, pots preguntar. He vist de Starfield, mira, vaig traduir la historieta, que és el que anava a comentar ara. Vaig traduir la història, o el guió, o la trama, o l'argument del videojoc en si. I he de dir que no era fàcil, eh? I també he de dir que he vist crítiques i comentaris. Hola Claire, què tal? Benvinguda. També he de dir que he vist crítiques i comentaris pel que respecta a la trama com a que és molt prematura, molt ràpida. No sé jo... És igual, esborra'm. Fica una foto meua ahí. Necessitem una foto del violiste per a la gent que ens esteu escoltant. I enguany no volíem mencionar que estàvem en directe per a la gent que ens esteu escoltant al podcast, perquè no volíem fer-lo. Ho sentim, gent del podcast. Vos estimem igual. Lo que passa és que tenim un problema perquè la càmera del violiste... L'ha trencat la Simer. Està en... És un modo Canal Plus. És modo Canal Plus. És un poltergeist.
Sí. Vaig a buscar-te una mort. foto, ara no patisques. Ara te busco Bueno, una. mentre el violista busca una foto... O me pots deixar aixina com estava? Estava bé. Mentre el violista busca una foto o deixem aquesta imatge estàtica que els que mos esteu escoltant des de casa no podreu veure, des de casa, des de qualsevol lloc que mos esteu escoltant, parlar-vos una mica més de lo que estava parlant el violista, és que, per una banda, per a no fer-vos spoiler més que res, per una banda la història pareix que t'obliga a prendre una decisió en quant a la història lineal, la història, el lore base, per dir-ho així, del joc, t'obliga a seguir un camí, i això també ha molestat molt a certa part de les videojugadores, no? Però per altra banda també t'ofereix l'espai necessari per a que tu pugues crear la teua pròpia història deixant de banda la línia principal. I jo pregunto, perdona que te talle, la gràcia del mode història, a part de que tu pugues triar sempre alguna coseta, però no està ahí la gràcia, que te puguin contar la història que realment vol contar el videojoc, i després, en el món ja més obert i amb les secundàries, tu pots anar fent la teua? El tema és que aconsellen que primer se jugui la història principal perquè desbloqueja altres missions que poden complementar la història principal i millorar el teu personatge. Perquè no oblidem que a banda de la història principal, que cada un tindrà la seva opinió sobre el que passa amb la història principal de Starfield, no hem d'oblidar que és un món pensat com a món obert, univers obert, espai intergalàctic obert, com li volguéssiu dir, ¿vale? Per a que tu pugues investigar i crear la teua pròpia... crear el teu propi personatge i la teua pròpia història. El violista s'està fent fotos per a tots els vatros perquè el poguéssiu veure tot guapo després, ¿vale? Però bueno, la qüestió és que jo crec que ara sí que se podria fer un anàlisi més acurat de lo que és Starfield, que l'encès en flama que va haver-hi a xarxes tant per retractors com a favor de Starfield. Mareta meua, que tinc el cor encès en flama. Correcte. Jo crec que se va anar de mare perquè va arribar a un punt en què hi havia insults i de més cap a la persona que va redactar. En sèrio? Sí però que, sí. En el fons és una... Perdó, és una... O sea, jo traduint això, la història és l'hòstia. Parlant en plata, i disculpeu l'expressió. Per a que pugues gaudir o sigui, de la història Starfield. està curradíssima. O sigui, i venint d'on venim, que venim dels típics tòpics estel·lars com són Star Trek, com són Star Wars, és a dir, que puguen traure una història relativament innovadora pel que respecta a context i argumentació, més enllà d'estos típics tòpics, valguen la redundància, jo penso que és molt creatiu, no? Sí, perquè a mi ja saps que, ja sabeu aquí els que mos escolteu i el violista ja sap que a mi m'agrada molt el lore dels videojocs, quan més història tinguen doncs més gaudim, no? Però bueno, és que també parlem d'aspectes tècnics i qüestions gràfiques del propi videojoc, no? I així per acabar tancant aquesta primera part de l'Opixtec, primer dir-vos que li doneu una oportunitat, que gaudiu, si vos agrada gaudir d'aquest tipus de videojoc i de proposta que ens fan, de passar hores per a descobrir un videojoc que jo crec que encara li queda molt, però en quant a les qüestions tècniques i millores gràfiques, sí que és cert que Bethesda ha presentat anunciat, millor dit, la primera actualització de Starfield, ¿vale? Que està centrat en millorar i solucionar alguns problemes importants amb els que s'ha trobat l'equip de desenvolupadors. Penso que encara no estaven preparats, ¿vale? Per a poder presentar aquest projecte, o potser ho haguera presentat per fases, no? És a dir, cada sistema solar, per dir-ho així, cada galàxia, cada sistema, jo l'haguera presentat en un format per fases. Ja. No me presentes 1000 planetes. A mode, no de DLC, però sí a mode ampliació per tal d'anar generant hype, no? No només el hype, sinó que no me presentes un planeta en 4 missions o en 4 espais només. Vale. A nivell de contingut, vale. Sí. Jo crec que si s'hagueren centrat que tampoc més... fa falta explayar gaire. Vale. Clar, és del rotllo, centra't en lo que tens ara, no? Centra't en 4 espais, 4 galàxies, 4 sistemes, i a partir perquè el mapa està curradíssim. El mapa que tu veus abans de navegar està curradíssim. No vos tireu 8 hores per arribar a un planeta, perquè no cal, perquè n'hi ha qui ho ha intentat. I bueno, és que tampoc volem fer-vos molt de spoiler, però jo considero que és un joc que s'ha de tastar, que no se pot valorar només dedicant-li 15 hores, perquè és un joc de més de 100 hores, i 200 també, no? Que barbaritat. Bona vesprada a tota la gent que aneu entrant, vale? Hola, Laura. Laura.
Dit això, també s'introduirà el que moltes estàvem esperant, que és el suport d'NVIDIA DLSS, que, si no ho sabeu, és un multiplicador de rendiment, ¿vale? És una millora de paraules bàsiques perquè pels pocs que mos enterem del tema tecnològic, el violista és el que aquí controlarà aquest aspecte. Hola, Yves Garden. Hola, Eve. És el que millorarà el rendiment del propi joc, ¿vale? D'una manera generalitzada, no? És a dir, tindrem un avançament, és un avanç en quant als gràfics del propi joc, en aquest cas, amb aquesta tecnologia, una tecnologia d'intel·ligència artificial i que ho notarem en la millora de rendiment. Terminator. Crec que encara... Vindrà Terminator a pelar-nos. Bueno, estem en una aventura intergalàctica, a veure què sortirà d'allà. S'apoderarà del planeta. Igual mos trobem aquí un planeta tot ple de Terminators, jo crec que... Sobretot, això també s'entrarà i es notarà en la millora de FPS, ¿vale? Perquè és d'una de les coses que també s'ha queixat la comunitat, però bueno, esperarem a veure quan s'introduirà aquesta millora de rendiment amb aquesta novetat. I també esperarem aquesta actualització prevista per Bethesda per a veure si canvia l'opinió dels retractors i retractores de Starfield. Jo ja vos dic que des d'ací, des de l'Opixtep, vos recomanem tastar-lo. Bé, Violiste, tanquem l'editorial, una mica controversial. No volem estendre-nos massa amb el tema de Starfield perquè, el que he dit, no acabaríem mai. No acabaríem mai, correcte. Estic d'acord, estic completament d'acord. No acabaríem mai. Què mos toca ara? No ho sé, Susana, fica. Fica Susana i parla vol dir de videojocs. Parla del Unity. Unity, mare meva, si hem parlat a l'editorial i l'aliada de la premsa i les reviews amb Starfield, que per cert la majoria de premsa li ha posat entre un 9 i un 10, que jo crec que tampoc ens hem de passar tant. Ara ve Unity. $0,2? Estem parlant de 20 cèntims? Sí, perdó, això ha sigut la cadira, ¿vale? El soroll eixe. Per instal·lació? Anem a entrar en este tema, ¿vale? Que és... La Cimer està crítica avui, que ho sapigueu. Sí, el problema és que el que ha passat esta setmana és tot per criticar. Ah, vale. ¿Vale? Perquè el motor gràfic Unity, que ja sabeu que el gasta, podríem dir que un 80% dels estudis actuals, A tope. ¿vale? És un dels millors motors gràfics que hi ha al mercat, no? Bueno, els jocs hiperrealistes és el que acostumen a tirar. I que la gran majoria de videojocs, com diu el violista, amb gràfics hiperrealistes estan tirant d'aquest motor. Per tant, això agreuja més encara el que anem a parlar avui. I és que Unity té previst cobrar a partir del 2024 una quota de $0,2 per instal·lació de videojocs que estiguen fets amb aquest motor i que superen dos criteris marcats. Un, generar més de $200,000 en els últims 12 mesos i que disposen de 200.000 instal·lacions des del seu llançament. Però aquí n'hi ha petits matisos, no? Com, per exemple, essent més alta la quota segons el tipus de subscripció dels estudis i que dependrà també del país en el que es produïsca la instal·lació. Per exemple, en el cas del $0,2 afecta, per exemple, al territori espanyol. Què ha passat això? Pues que, clar, tots els estudis, evidentment, han començat a sortir a criticar. L'última notícia que hem rebut abans de començar el podcast és que Cult of the Lamb s'unia als desenvolupadors de Slade Spire, Crema Games i Devolver Digital, entre altres, en contra d'aquestes noves polítiques de Unity que entraran en vigor el proper any. Ah, però entren? Sí. I jo me pregunto, anem a entendre-nos, això és com nosaltres quan comprem la Xbox o quan comprem la PlayStation, que per cert avui en parlarem, me sembla que avui hi ha alguna coseta, si nosaltres comprem un producte, si nosaltres comprem una llicència per a desenvolupar, que és el que fan les desenvolupadores amb el motor Unity, tu pagues una llicència per a poder-lo utilitzar i aplicar. Ells paguen una quota. O sea, després, a sobre, per instal·lació, aleshores no puguem pretendre, estiro jo una miqueta... És com una comissió. Estiro jo una miqueta més el fil. No puguem pretendre, aleshores, grans empreses, i incluïixo a Microsoft, que jo sóc un gran defensor de Microsoft, m'agrada molt tot el seu conjunt de sistemes, però no ens queixem quan els governs ens estan cobrant una quota mensual o un plus extra també pel mero fet de que els usuaris utilitzem els seus serveis. M'explico? M'he explicat? No sé si m'he explicat. Aleshores, no sé, Unity,
no sé, això de cobrar 0,20... Aquí poden passar dos coses, Violiste. Tela, Perquè segons Unity això no afectarà al 90% dels seus estudis. Doncs per què? Perquè potser són estudis que no arriben al llindar, no? Que està marcant de producció, no? La quota, la instal·lació de... No arriba al llindar que marca Unity per a poder fer aquesta és que no sé com ho diria, no? Jo què sé, comissió. Per exemple... Bé, passem al següent punt. Ja sabeu que intentarem fer les notícies breus, tot i que aquí mos hem enganxat prou. I passem a un tema que ja sabeu que en aquest canal i en lo Pixtec mos importa molt, i és que la llengua sigui una llengua triada com li dic jo, que sigui una llengua atractiva també en la indústria del videojoc. I és per això que sorgeixen iniciatives que aboguen per que s'utilitzi el català en la indústria, no només amb els videojocs, sinó també en la jerga que se gasta al món de l'stream, dels eSports o dels propis videojocs en si. I és el cas del diccionari català del LoL, League of Legends, i el Valorant, la primera part, que han creat des de Game Sports Electronic i que podeu descarregar de manera gratuïta des de la seva pàgina web. Ja no estem parlant de paraules tècniques com a tal, sinó que coneguem aquests dos videojocs de competició que, a més, des del seu canal de Twitch, Game Sports Electronic, streamegen i castegen. Ara ja han començat la nova temporada i streamegen des de Twitch, sinó que també es puguen gastar i traduir, no, aquestes paraules també de dins del joc en català. Jo recomano descarregar-lo per poder gaudir-lo, sobretot de la gent que jugueu, perquè jo vinc aquí a dir-vos que he tocat una vegada el Valorant i he tocat una vegada el League of Legends. Jo ninguna. De fet, del League of Legends estic pendent jo d'un videojoc en què se suposa devia sortir aquest any 2023, però que per ara segur que no sortirà, que és el Song of Nunu, que és una versió trencaclosques, a mod de, per ficar un exemple que podeu entendre, rime, però que, bueno, no n'hi ha data de sortida, tot i així queda clar en els seus trailers i en els seus avançaments que la banda sonora i els gràfics són preciosos. De fet, no ho he pensat, però hauríem de tenir una petita secció de recomanacions. Bueno, pues ahí queda. El fantàstic públic escoltovisual que tenim, que opine i que sol·licite i demane si així s'escau. I bé, per dir-vos que aquesta primera edició té el suport també d'Òmnium i del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que ja sabeu que últimament està on fire la Generalitat tirant endavant iniciatives que fomenten la indústria del videojoc per una banda i el català a la indústria del videojoc, i donar suport també a la quantitat d'estudis que té ara mateix el territori catalanoparlant o arrel del domini lingüístic, no, perquè sí que és veritat que Catalunya té un gran ventall, és un gran hub d'empreses de videojocs i tecnològiques, i això s'ha de dir, no? Al territori, al País Valencià, per exemple, tenim, però encara costa molt de poder donar-los l'espenta perquè comencen a traduir en valencià. I bé, vos he dit, no? Violiste, des d'on s'ha de descarregar? Sí, des de la pàgina de Game Sports Electronics. Ja amb esa final, si no m'equivoco, no? Electronics, sí, perquè a més han canviat. Recordeu que abans eren Game Sports Lleida i ara són Game Sports Electronics. I allà podreu trobar tot el lore, habilitats, atacs, bueno, una passada també visual, perquè podem veure també els atacs relacionats, evidentment. Que gràcia. Una mica de mucho texto, que li dic jo, però està molt bé. Però perquè deuen explicar, no? O sigui, cada vocabulari, cada terme, deuen... Clar. I damunt, és que és normal, és un diccionari, està endreçat per literal. És tal qual. Estem mirant aquí ara en directe i literal. Molt bé, dit això, passem al següent, que és el... Violiste? Llibre blanc de l'accessibilitat als videojocs. Bueno. Heu vist que bé faig de safata? De hostessa, perdó. Una pena que no et puguem veure, estic molt emprenyada en aquesta càmera. És veritat, jo estic mirant aquí a la càmera i no... Jo estic mirant a la càmera i no hi ha... Us he compres una càmera, Sí, totalment, estic d'acord. Si me fes el favor de comprar-te una punyetera càmera. Començaré per dir-vos que l'Associació Espanyola de Videojocs Independent, AEBI, són els autors, junt amb la Fundació 11. AEBI, AEBA, cada dia te quiero Violiste, per favor. No? Vale.
no tinguéssiu en compte això que esteu escoltant avui. No patiu. Ni mano perdó. Les il·lustracions són d'Òscar Peinado de la Fuente. I en què consisteix el llibre blanc d'accessibilitat per a desenvolupadors? No sé si sabeu que existeix el llibre blanc del desenvolupament de videojocs com a tal, que fa una lectura de l'estat actual del videojoc, no només a nivell estatal, sinó també per territoris, que ens serveix també per a fer una radiografia a nivell econòmic i social de com està la indústria, no? En aquest cas, és la necessitat de crear videojocs accessibles i que complisquen amb les pautes d'accessibilitat, no? I se va crear aquesta guia per exclusivament els desenvolupadors i desenvolupadores de videojocs, no? Que servisca també per analitzar els videojocs que ja tenen creats els projectes i veure fins a quin nivell complixen en accessibilitat, i per altra banda per a crear nous jocs a partir d'aquesta guia com a suport i complir amb l'accessibilitat. Coneixem molts de jocs que ja tenen accessibilitat, per exemple Hellblade, després també el Fortnite compta amb un sistema de sensors. A veure com ho dic perquè no vull equivocar-me, no? Però que tu pugues tindre un sensor auditiu dins del joc i visual per a que pugues saber on estan els enemics, si tens disminució auditiva i visual, no? Així que jo crec que hem d'anar a mirar-ho sempre a la configuració dels videojocs i les consoles, que Microsoft és una de les pioneres en quant a accessibilitat a les consoles, per a poder activar les opcions o per a poder conèixer les opcions que tenim. Aquí està. Així que a partir d'ara no hi haurà excusa perquè els desenvolupadors i desenvolupadores tinguen en compte des del minut 0 l'accessibilitat per a que els videojocs siguin més igualitaris i més integradors també en aquest aspecte. Passem de punt. Passem de punt. A l'últim punt ja. L'últim punt ja? Pues l'últim punt este és mogolló de llarg, Ho farem ràpid. Novetats ràpides, videojocs... Bla, bla, Amb qui bla, bla, comencem? bla, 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 bla. Amb qui comencem? Tu sabràs? Aquí tens el Sims 4. Sims 4, que el dimarts va fer el Behind the Sims, ja sabeu que són aquelles píndoles... Són aquesta iniciativa que va crear EA per a poder portar-nos mitjançant píndoles les últimes novetats. Per a una banda hem tingut novetats en quant al nou paquet d'accessoris, que amb la sortida dels kits per a traure més diners i rajar-nos més el ronyó ahí, per a traure-nos la pasta, EA ha recuperat els packs d'accessoris i en aquest cas estarà basat en cuina, que per cert, jo vaig veure una paella de fons. Paella de paello? Paella mixta, de marisc i carn. És a dir, però en un paello? En un paello. Esperem que sigui veritat i que només no sigui el fons. Però bueno, tindrem pack d'accessoris que acaben de sortir fa no res 2 kits, i aquesta vesprada, mentre estem gravant aquest podcast i fent el directe, si no m'equivoque, s'està fent el directe gameplay d'aquest paquet d'accessoris. Anda. A Projecte René, ja sabeu, el futur Sims 5, també se van mostrar algunes de les coses que hi hauran, però bueno, ahir ho deixarem de banda perquè encara fa molta por. Sims 5, és com la penya que espera el GTA 6, no? És com... ho cremareu tot perquè segur que acabareu super mega decepcionats tothom, perquè serà tècnicament impossible superar tot això. Per això no ampliem informació sobre el projecte René. Però bueno, van haver-hi moltes coses interessants que la veritat és que vull saber abans de continuar ampliant informació en els futurs capítols tant de la tertúlia del Plumbo com de l'Opixtec. He aparegut, de sobte. Ha aparegut de sobte el violiste, esperem que aguanti. La Cimer ha fet algo, no sé què ha fet, però ha aparegut. Igual peta, segurament petarà. Vale, després passem a videojoc de terror psicològic que vaig dir l'any passat, que és The Shant, que mos presenta un nou DLC, i la veritat és que està basat molt en estils com de pel·lícules Midsommar i també inspirat moltíssim en el... Un moment, perquè m'estic ofegant. Torno a ser un Canal Plus estàtic. Canal Plus. Respira molt l'ambientació del gènere del terror dels anys 80 i 90. Així que aquí tenim The Chant, The Gloom Below, que ja sabeu que aquí ens agrada molt els jocs de terror i és una experiència de terror psicològic. Continuem amb Citadelum de Avilite Barcelona. Avilite, que per cert van estar presents a l'Indie Dev Day. Citadelum és un simulador de ciutat
que a veure si podem buscar-vos el link. Citadelum Abilite. O sea que estem parlant d'un videojoc indie mentre el violista desapareix en la seva càmera. I com a característica és que estarà basat en elements històrics i mitològics i arribarà al 2024. És a dir, aquí tenim un simulador de gestió de civilitzacions mitològic. Estem parlant rotllo el Civilization que t'agradava. Civilization, Age of Empires. Jo crec que és una barreja de tot, però amb un estil molt cartoon. Basat en Varna? Pues esperem que... No sabem si... Encara no han parlat si anirà més enllà de Roma. Vale. Jo crec que primer se centraran en el que és Roma i a partir d'ahí aniran ampliant en quant a contingut. Però bueno, esperarem. Properes sortides! Quines properes sortides mos esperen per al finals i principis d'octubre? Pues tenim City Skylines 2, un altre simulador molt esperat de Paradox Interactive, i Phantom Liberty, l'esperat DLC de Cyberpunk, que esperem que no es convertisca en un Cyberbug.2 o DLC Cyberbug. Dit això, passem també, i és que falten només 5 dies per a Ace Souls basat en Pinocho, Lies of P, que surt per a Game Pass i que de moment està rebent molt bones notes. Vam provar la demo en este canal i té molta dificultat, així que si heu jugat al Blasphemous i sou fans dels Dark Souls, jo crec que vos agradarà molt Lies of P. A mi s'estètica també molt steampunk. Steampunk? Ho he dit bé? Steampunk? És el rotllo vintage negruno, no? Amb vintage amb sistemes i mecanismes, saps? Així molt... Sí. Seguim amb el Nintendo Direct que s'ha fet avui. Hem tingut molta info d'alguns jocs ja presentats, alguna novetat i molta remasterització. Així com a resum vos direm que tenim la nova expansió de Splatoon 3, també molt esperada. I és que ha tingut molt d'èxit, sobretot per la seva millora en quant a gràfics, per 24,99 i ho tindrem per la primavera del 2024. I després, com a remasterització, per exemple, tenim el Mario RPG, que millorarà també el seu aspecte visual, com podeu veure. Una novetat, i és que tindrem un videojoc exclusiu de la princesa Peach, que ha triomfat en la pel·lícula presentada de Mario. Tindrem també Detective Pikachu, que va ser la seva preqüela, va ser un dels grans èxits de la Nintendo 3DS. Com a novetat tindrem un F099, una entrega de saga de carreres futuristes, però que està basada en aquell joc d'estètica, manté l'estètica retro d'aquell joc d'antanyo, per dir-ho així, F0, i que en aquest cas tindrà com a novetat que tindrem multijugador online. Paper Mario, que d'aquí el que tenim és una remasterització del RPG de la GameCube. Ja veus, doncs no té anys la GameCube. Nous personatges per a Mario Kart 8 Deluxe, Luigi's Mansion 2, una versió remasteritzada. Mare de Déu. I segurament alguna coseta més que mos hem deixat, però aquí venim a fer 5 cèntims. I per últim és que el 12 de setembre hem tingut el gameplay oficial de les curses del nou Forza Motorsport. Molt esperat, molt esperat. Violiste, moltes cosetes hem tingut, Mogolló, concretament n'has tingut 45 minuts de cosetes. No, és veritat. 45 minuts de cosetes. Portem 38 minuts de directe, dels quals 10 han sigut parlar. Claro, 45 minuts de cosetes portes tu. Ho dic perquè fa gràcia, perquè jo estic molt a gust i estic molt guai. I, clar, és a dir, enterar-me de tot això, entre altres coses, doncs descobrir cosetes i explayar-se una miqueta, me mola, perquè aprenc coses noves dels videojocs, que jo sé lo just també, les coses com siguen. Però, claro, havíem acordat aquí... El síndrome de l'impostor. Havíem acordat aquí fer algo express i resulta que farem algo típic tòpic, lo Pixtec. No volem fer un típic tòpic lo Pixtec perquè se fa massa llarg. Però bueno, ho salvarem perquè és el primer capítol, però la intenció és no fer més de mitja hora. És igual, si no, la càmera no passa res, Simer. Jo sóc igual de guapo. A veure si se para ahí. Encara o sense cara? A veure, no s'ha parat. No? S'ha quedat? S'ha quedat. Vinga, violista, passem al tema tecnològic. Un dia vaig pensar... aquí on esteu veient la càmera primera que funciona malament i segona vaig descobrir que... No,
No, vale. Que igual era el conector 2.0 o 3.0, pero no. Visto lo visto, és que la càmera, pobreta, no m'estima. Bueno, doncs ara me toca a mi. Una càmera per al Sílvia? violista. Tira-li, Martí. Me toca a mi? Bueno, jo no res, jo vinc a parlar de 4 cosetes. 4, concretament, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cosetes. Però són 9 cosetes ràpides. 1, i principal, el 29 d'agost, mireu si queda darrere, Huawei presenta el seu nou telèfon, el seu nou gamma alta, el seu nou vaixell insígnia o buque insígnia, que li diuen en castellà, el seu nou pepinòfon, el Mate 60 Pro. Què té de curiós? Per què vos he portat aquesta notícia? Bàsicament perquè n'hi ha molts seguidors de Huawei que ens interessa aquesta marca xinesa precisament perquè no té Google. Val? O sigui, independentment de tot això, pots modificar-la, pots editar-la, pots configurar-la per tal de que les dades se queden al teu telèfon i en tu mateixa i no se'n vagin ni a Google, ni a Microsoft, ni res. La gràcia, doncs, que és el primer telèfon que ve en 5G després d'una temporada llarga, per no dir uns quants anys, que als Estats Units, arrel de la temor que tenen per la evolució de la tecnologia xinesa que està copant la resta d'empreses i marques internacionals, doncs, bueno, sancionarà a Huawei i no li permetrà evolucionar pel que respecta al 5G. Així que Huawei va agafar un processador, el seu últim processador ja maquinat, ja fet per ells i desenvolupat com cal per ells, el seu últim processador 5G el va reeditar, el va modificar i atenent-se en aquesta tecnologia única i exclusiva de Huawei i empreses xineses que no tenen tracte amb els Estats Units, és lo important, vale? Ha pogut desenvolupar nous processadors 5G, així que Huawei torna a la batalla del 5G i dels seus pepinòfons, perquè per a qui no els conegui, els seus telèfons són de lo milloret del mercat, jo en dono fe. Característiques diverses del Huawei: el nou processador Kirin 9000S, 12 GB de RAM, una pantalla impressionant, una càmera fotogràfica immillorable, la bateria pot ser queda justet per a lo que és el processador en si, són 5.000 mAh, però bueno, la càrrega és ràpida i sobretot, i molt important, un fork, siguem clars, un fork, no és Android a l'ús, però sí es basa en aquest, d'Android, que es diu Harmony OS 4.0, nova versió. Bueno, posicionament GPS, GLONASS, Baidu, etc. Seguim, Sony, la fabulosa marca de PlayStation, que després en parlarem. Avui n'hi ha alguna cosa de Sony. També ha tret un nou pepinòfon, un nou telèfon dedicat ja i adaptat a totes aquelles persones que tenen facilitat i els agrada utilitzar el telèfon per a la fotografia i l'edició de vídeo. Bueno, el Sony Xperia 5V, vale? Una bèstia, no és gaire gran la pantalla, però les especificacions són molt equilibrades i l'apartat fotogràfic, doncs bueno, tothom coneix, i per als friquis com un servidor, els teleobjectius i les lents de la marca Sony, val? De la marca de la PlayStation. Més cosetes, doncs bueno, pel que respecta cap a l'1 de setembre, Lenovo, ens dona més detalls pel que respecta a la seva Lenovo Legion Go, la consola portàtil que se suposa ha de fer una miqueta d'ombra a la de Logitech, a la Steam Deck i a la Switch, per què no? A la llarga... Salut, Simer. Haurem de tallar moltes coses d'aquest podcast. No tallarem res. Aquí nosaltres som així d'originals, val? És a dir, la Simer està aquí, pobreta, mig d'estartalada, fent un directe i un podcast aquí, plan. I a la vegada editant, intentant que vagi la càmera, intentant... Bueno, de tot. Res, qüestions a tenir en compte de la Lenovo Legion Go, que pinta molt guai. Pantalla tàctil, 8,8 polzades, una tassa de refresc de 144 Hz, ojo, cágate lorito, ¿ok? Y algo que a mí me encanta, y ya me pegarà la gent fanàtica i tendenciària de Nvidia, doncs tenim un processador AMD Ryzen Z1, ¿vale? I amb els propis gràfics també de AMD. Ho sento molt, però per a mi AMD és de les... Sí, però tu tens Nvidia com a targeta. La propera esperem poder disposar d'una AMD, que n'han tret de noves molt, molt majes. Bueno,
res, consola portàtil, una pantalla amb una resolució fantàstica, bueno, s'ha presentat a l'IFA 2023 i, bueno, compatible, per cert, els mandos de la pròpia consola es podran extreure a mode Joy-Con de com la Switch. de la Switch, així que res, 16 GB de RAM, 256, 512 o fins i tot 1 terabyte de disc dur, és a dir, de ROM, per a instal·lar jocs, caga-te. Que fort, Ampliable fins a 2 terabytes amb SD, amb targeta SD. Ok? Seguim. Una curiositat. Aquesta curiositat és d'avui. I anem a parlar... És una xorrada, però és que m'ha fet tanta gràcia que necessitava comentar-ho. Resulta que l'estat francès avui, val? A data d'avui o d'ahir, però la qüestió és que ha sigut entre ahir i avui, ha prohibit la venda de l'iPhone 12, que anem a entendre per què collons... O sigui, com pot ser que encara avui en dia es vengui un punyetero iPhone 12 si acaben de presentar el 15 ahir? És una pregunta que tinc. Ja saps, violista, que iPhone, si no presenta un mòbil cada any, no és feliç. Però, home, jo ho entenc, però tot i així, vendre un mòbil de fa 3 anys darrere és curiós, per anar això, però bueno. Ja. Bueno, doncs això, res. Resumint, estic mirant a la càmera i no em veieu. És veritat, de fet ho vam comentar mentre preparàvem les notícies, que era curiós que 3 generacions anteriors afecten ara, no? Això mateix. Era curiós. Aquí volia arribar. Resulta que tu prohibixes la venda de l'iPhone 12 perquè produeix determinades zones per sobre del magnetisme permès de la Comunitat Europea. Però, hosti, ho prohibixes 3 anys després, una vegada iPhone ja ha venut lo invendible. Podem entendre, doncs, que poden passar 2 coses en la qüestió, que sigui un procediment administratiu que hagi tardat molt de fer la resolució i arribar a la prohibició, no? Clar, passar per les cambres de comerç i tot el rotllo I per sindicats i tot el que sigui, i a nivell empresarial, o per l'altra banda és que hagi dit, mira, te deixo un temps X perquè pugues traure pasta. I després ja parlem. Te sablo, cágate. I després te lo prohibido. Com el Kuz Rapani de Big Bang. Doncs bueno, això. Era una curiositat que tenia que comentar perquè me feia molta gràcia. M'ha resultat molt xocable. Seguim amb iPhone i aleshores ja comentem el què, no? S'han presentat, anem a entendre que s'han presentat aquí els nostres col·legues iPhones 15, finalment, 50.000 novetats, no. Unes quantes, tampoc ens estressem, tantes compartides amb Android, així que com amb l'Harmoniós, etc. Però bueno, lo important, i anem a lo que toca. Apple és Apple, els pros Apple ja saben per què es compraran un iPhone, així que els pro Android també sabem per què no comprarem un iPhone. De la mateixa manera, anem a entendre, entre altres coses, característiques importants, ¿vale? Pel que respecta al l'iPhone 15, més bàsic ens costarà, ¿vale? Anem a entendre, Android 15, no parlem de pros, parlem de l'Android 15, el més bàsic, 128 gigas de disc dur, són 959 euros. ¿Vale? Consta en acta, vos quede clar. Bueno, dit això, òbviament les millores dels iPhones en si, pantalles de 6,1 polzades, arribarà un Pro Max més endavant, també està presentat, bueno, beneficis diversos. I pel que respecta a l'iPhone Pro més bàsic, jo ja el que respecta, quan parlem de superpepinos, jo aquí no entro, però l'iPhone Pro més bàsic són 1.219 euros. Un sou, cuidao. Total. I l'iPhone Pro Max són 2 sous. Estem parlant d'un terabyte, ojo, d'emmagatzematge, cágate, però 1.969 euros. Suposo que aquí no van inclosos els cànons, o sí, no tinc ni idea. Clar, jo no sé si quan entenc, no?, que també depèn del país. Això mateix. Però el cànon és europeu, me sembla, no? O és només espanyol? Aquí tinc un dubte. Si algú té la bona aventura de resoldre'ns el què, 1.780 més el que el meu mòbil... Sí, claro, i tant. Bueno, no res. L'ho dit, mos agradaria que si algú mos està escoltant i mos poguera especificar si a banda del cànon europeu també s'afegís la taxa per país d'arancels a nivell tecnològic, vale? Això. Que ja... Deixeu en comentaris. Bueno,
Càmeres de 48 megapíxels, òptiques de 2 a mode telescòpic, 5G, òbviament, i ara després vos conto una novetat, molt novetat, pantalla 4K, 60 frames, de la gravació, perdó, disculpeu, la gravació a 4K 60 frames per segon, 4 o 5 colors, 2000 nits. O sea, en la pantalla del iPhone te cremes les retines i te quedes cego pa tota la vida, ja vos ho dic jo. Fundes noves caracteritzades, el seu processador Bionic A16, òbviament processador d'Apple, pròpiament d'Apple, i que no ho dic en molta veu alta, però diria que es fabrica a Xina. 5G, prohibido. Pues bueno, i sobretot, i algo molt important, USB tipus C. Sí, senyores, senyors, benvingudes a lo Pixtec. Vos informem, no en primícia, de que iPhone ha perdut el Lightning. Perdona, tens carregador? Sí, tant. No, és que té que ser d'iPhone. No, ja no. Ara és tipus C. Europa s'ha ficat dura. Europa ha plantat la canya i ha dit: senyores de Apple, anem a ficar un punyetero carregador per tot el món. I així però només per als iPhones 15. Claro, els antics se queden encara així, vale? Les coses com siguen. Tot i així, de l'iPhone 15 en endavant, tots els seus terminals i mòbils aniran amb USB tipus C, com tota la tecnologia que es distribueix ara, avui en dia, en tots els països de la Comunitat Europea. Seguim! I ara, on anem? Vale. Passem dels iPhones i ara anem a la NASA, no? Sí, a la NASA. Resulta que un dia, i sí comentant 4 cosetes amb la meua estimada companya de vida, la Simmer, i de programa, la Simmer també, vaja, quines coses. Estic patint, per la imatge. Per què? Desitja la imatge, que li donen... Estic patint per la imatge perquè vull que la gent que t'escoltes vegi també. Has vist el meu fabulós vídeo ja? Sí, però no el puc carregar. Per què? L'OBS no em deixa que el carregueu. Bueno, és igual, no passa res. Bueno. Dicho esto, no res. Passem per sobre. La NASA oferirà un servei de streaming en el que podrem estar al dia i veure quantitat de vídeos i imatges en directe de fins i tot els seus propis directes a l'hora dels llançaments més reconeguts i més esperats, donat que està de moda les plataformes de streaming, tant per a sèries com per a pel·lícules i el que faci falta. En aquest cas la NASA s'ha sumat al carro dels streamings. Que m'encanta. Que la idea m'encanta. És una meravella. Perquè el violista i jo, que sapigueu que mostrarem en directe cada llançament que se fa des de la NASA. Per cert, es diu la NASA Plus, no han sigut molt originals. No, la veritat és que no. Disney Plus, HBO Plus, D-Max Plus... És Plus. Bueno, per mi és Plus. Jo sóc d'estos que no té ni punyetera. Canal Plus, molt bé, machinito, aixina és, gràcies. No tenim sound alerts avui. No hi ha sound alerts? No. Som pobres, no tenim sound alerts. No, hem de ser males persones amb la gent que està escoltant el podcast. Per què? Però si és guai, se'n riuran. Això segur. Bueno, doncs això, esta plataforma nova de streaming de la NASA estarà disponible per a ordinadors, per a tauletes, per a telèfons mòbils, i bueno, estan en fase beta ara per ara. S'ha fet un tràiler de presentació i bueno, encara queda una miqueta per a que arribi oficialment, però em sembla algo, arrel de lo que ha dit la Simmer, que ens agrada seguir tots aquests avançaments interuniversals, no? Estaria bé que ja no algun podem dir dia... internacionals, ja podem dir interuniversals, és que, o universal, perquè engloba tot l'univers, no? Podríem fer com Starfield, no? Què fem? Un especial així de... Fer especials de... Especials de les missions de la NASA. Sí, estaria guai. me pareix genial. De fet, n'hi ha gent a la comunitat catalanoparlant que és una màquina en quant a temes espacials. Podríem buscar algú. Ja ves. Vos agradaria esta proposta a la gent que vos esteu escoltant? Ahí tenim una captura del violista perquè el poguéssiu tindre aquí. M'has ficat captura? Gràcies, amor, molt amable. Està preciós i bonicor. Moltes gràcies. Quina bonicor. Gràcies. Així que ja sabeu, tenim la NASA des de casa, la NASA des de casa per a poder gaudir dels llançaments i de totes les novetats de la NASA. La NASA des de casa gaudeix com una carabassa. Per el rodolí. No? Vale. Bueno, acabo i seguís parlant la símia. Japó. El Japó també entra dintre del que és la... Bueno, entra no, ja ha entrat des de fa molts anys, però bueno. Coneixeu el telescopi X-RISM?
o XRISM, vale? XRISM és el telescopi de l'Agència Espacial Japonesa, que se suposa ens mostra l'espai, ens mostra el més enllà del nostre univers d'una manera més curiosa i diferent a lo habitual pel que respecta al Hubble o fins i tot al telescopi que fa uns mesos o un anyet o alguna cosa així es va ficar en òrbita, el James Webb. Okay? Aquest telescopi el que intenta buscar és tractar-se és més enllà, treballarà i analitzarà l'energia fosca, vale? L'energia oscura que es diu, del més enllà de l'univers per tal de trobar els inicis i bueno, etc. I de la que se suposa que és una de les energies més potents descobertes fins ara. Pues això mateixa. O de vale? la que se podria extraure l'energia més potent a banda de la feina que se fa en l'acelerador de partícules. Pues, bàsicament, això. Al llarg de tot l'univers nosaltres trobem doncs, bueno, objectes capaços d'emetre i reflectir llum en forma de radiació, no? en forma d'electromagnetisme. Doncs bueno, els nostres ulls no poden percebre-ho. Este telescopi se suposa que sí. Se suposa perquè per això l'han construït. Doncs esperarem en candeleta quines són les fotografies que ens pot i ens permet i ens ajuda a veure, perquè si ja les del James Webb, és a dir, perdó, ja les del Hubble típic tòpic també són una meravella. Les del James Webb, que estan més enllà, són espectaculars amb la quantitat de filtres i eines i útils i estris que utilitzen per a fer aquestes fotografies. No vull ni imaginar un telescopi especialitzat en tipus d'energies que no és habitual estudiar-les, o millor dit, fotografiar-les. Tenen que ser qüestions espectaculars. Òbviament la ESA també també ha participat en aquest telescopi, al igual que altres tantes empreses que també formen part últimament d'aquests estris que s'utilitzen internacionalment com el James Webb. I que acostuma, perdona, violista, a ser prou habitual, sobretot en el nostre viatger a Mart. Total. Ah, cert, que correcte. Cada delegació depèn de quins països participaven en la construcció de part del nostre, se m'acaba de dir el nom i el tenia en el cap, el nostre estimat Robert. Ah, el rover de Marte. El rover de Marte. Que cada país representat o cada agència espacial d'aquests països van participar en la seva construcció. Per tant, ve sent prou habitual, no? Passem d'aquella... Encara n'hi ha una cursa, per a la cursa espacial encara existeix, no només des de la Guerra Freda, sinó ara també, però d'una manera més subtil, penso. Però bueno, ahí està. 15 minuts. He trigat 15 minuts. Violiste, anem a veure. És el primer capítol, no m'ho tingues en compte. No m'ho tingues en compte. No m'ho tingues en compte. Però ara torno a parlar. Torna a la Cimer. Perquè Dona corda a la Cimer. Dona la casualitat de que tenim 3 cosetes aquesta setmana. Ja sabeu que anirem per setmanes en agenda. Avui una d'elles. Avui tenim... A les 11. Una o dos? Avui n'hi ha hagut una. Dos. Ha hagut una. I a les 11... Han hagut dos. I hi hauran dos. Ah, vale, clar, lo dels Sims eren dos, també. Clar, estaven els Sims, que ja han passat mentre gravem el podcast i mos esteu escoltant. Ja ha passat el Nintendo Direct i ja ha passat el gameplay dels Sims, el directe de gameplay dels Sims del nou paquet d'accessoris. I què tindrem més endavant? D'això, lo de Figueres per al final, i començo perquè tindrem avui a les 10:30 o a les 11 un State of Play nou, que ja sabeu que el tenim super esperadíssim, perquè segurament mos parlaran del Death Stranding 2, però també mos parlaran del Silent Hill. La resta m'és igual, a mi, de l'State of Play. Si me parlen d'estes dues coses i me diuen algo de l'Alan Wake i de l'Alone in the Dark, que ja sabem coses, per exemple, que s'han darrerit, però si me parlen alguna cosa més, jo sóc feliç. Però anem a veure què alguna mos novetat porta. n'hi haurà? Sí, però m'és igual. Ah, vale. No, Ostres, ja estaria vos guai, portarem no? la següent setmana, ja vos portarem un resum de lo que és, com hem fet avui del Nintendo Direct. Vos farem una píndola de lo més destacat de l'State of Play aquesta nit. El podeu veure també en català al canal de Joc Creuat en directe, que serà just aquesta nit. Juego cruzado para Juego los cruzado. nuevo venidos. Dani y Albert, de Choco y Setri, para los amigos. Daniel y Alberto. Bueno, deixem de fer los falca, no? De Anem a Joco veure. y Cetri con Z. Allò és un podcast de videojocs I nosaltres som a l'uso, aficionats. i nosaltres vos fem els resums per los vagos.
I les vagues que no volem... Apunt informatiu de videojocs i tecnologia. Com vendre el teu podcast de notícies de videojocs i Per cert, tecnologia. En valencià. En valencià, correcte. Bé, i després també tenim a les 9 al Twitch de Bethesda, parlant de Bethesda, que avui hem parlat de Starfield, També. tindrem un esdeveniment per a parlar de la quarantena actualització de l'Elder Scrolls Online. Mira, Ja com sabeu jo, que en esta casa quasi. Elder Scrolls és molt important. El sí, com 40 també és violiste, molt important, violiste, també, sí. que farà 40 enguany. Ara, quan li falte un mes, estaré tots els dies recordant-li en directe, en la feina, Però si fas tot el punyetero any ja. No tens vergonya ni la coneixes. M'encanta, espero que la gent que mos esteu escoltant també vos estigui agradant el programa d'avui. I després també tanquem l'agenda amb Figueres perquè està fent el Museu de la Joguina de Catalunya, que està a Figueres, està fent moltes xerrades al voltant dels videojocs i moltes activitats i tallers també per als més menuts. Per què? Doncs perquè tenen una exposició temporal que parla dels 50 anys d'entreteniment digital de la col·lecció Josep Maria Frigola, que es podrà visitar a la sala oberta del museu fins al 30 de setembre en un horari de 4 a 6 i mitja, i concretament aquestes jornades, xerrades i demés les podrem trobar a la sala Brosa Fregoli. És una activitat gratuïta, però això sí, té places limitades. Heu vist la Simmer parlant de memòria? Escolta, perdona, tens algun problema? Pareixia saps? Una gramola. Per això professional, per això el que soc, una professional. El tema és que tot just un moment que me situe, porten ja fent moltes coses on ha passat gent de la talla com Gina Tos, la secretària de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya, ha passat també a David Darnés, en grans currículums, la Susana Medina, la Sílvia Quera, Àlex Roca, entre altres, i és que aquest cap de setmana, que és el que ens interessa, perquè estem parlant d'aquesta setmana, parlarem a partir de les 4 de l'art i la tècnica del desenvolupament de videojocs, amb una masterclass tècnica pel doctor Gustavo Patou. Processos i eines i tècniques per desenvolupar videojocs serà la taula redona que seguirà aquesta masterclass i comptarem amb Albert Alemany, el doctor Carles Bosch, doctor Òscar García i Àlex Roca com a moderador. Aquesta és l'agenda d'aquesta setmana en el món dels videojocs. Esperem tenir-ho tot controlat perquè el que parlàvem abans, el món dels videojocs i la tecnologia està avançant a passos agegantats. Violiste, curiositats. Què ha passat? Ja estem? Ja? Sí. En sèrio? Sí. Vale. Que si jo vos dic que emoció enganyaus, Que raro. però enganyaus. És a dir, a nosaltres mos han contat que tota la punyetera vida hi ha un planeta que és el que és més proper a la Terra. Però i si jo vos dic que no és veritat, què me diríeu? Ostres! Queridos, benvolgudos audiovidentes, lo que siga, escolto veients. ¿Vale? Bueno, per norma general sempre ens han dit que Mart és el planeta més bueno, bàsicament... El més proper. Que els més propers a la Terra són Mart i Venus, ¿vale? Un és el planeta del déu de la guerra i l'altre és el de l'amor, si no m'equivoco, ok? Doncs bueno, el més proper, si vos dic que el més proper realment és Mercuri, doncs bueno, hi ha un estudi que dictamina, diu, conclou, no vaig a ser gaire extens, però la curiositat conclou que a l'uso no és el que més prop de la Terra passa, ¿vale? Perquè és que si no és una mica... N'hi haurien que fer càlculs, vos hauria d'explicar els càlculs i jo no sóc física. Això tenim al Santa Olalla que ho explicaria de putíssima mare. El que recomanem totalment i que hem convidat al programa, però esperem... Al programa no, hem convidat a Twitch, al canal de Simmer Valenciana. Esperem que algun dia des d'aquí li demanem que mos llisque. Pues eso. Aleshores, resulta que Mart realment només està un 18% del seu temps en òrbita prop de la Terra, mentre que realment Venus, al llarg de la seva òrbita, està un 46% de temps més proper de nosaltres. Aleshores, clar, quin passa més propet? Pues sí, segurament serà Mart, però quin realment està més temps i més prop? Doncs els estudis dictaminen i conclouen que és Venus. Aquesta és una de les curiositats, és una de les curiositats que ens hem plantejat. Per cert, corregeixo, he dit 46%, però és un 36% de temps. Val?
Bueno, un detall curiós, quan menys, que em va fer molta gràcia i vaig considerar que possiblement estaria interessant comentar-ho amb tots vosaltres, perquè, al igual que ens vam enterar en el seu moment que Colón no va descobrir Amèrica i encara no en tots els llibres s'ha solucionat aquest tema, doncs també podríem trobar-nos en una situació com que el dia que s'estudie la galàxia, la Via Làctea, no ens reorganitzen o no comenten aquest detall al col·le. Pues eso. Ja està, fins aquí hem arribat, Xati. Bueno, ha sigut llarg, ha sigut un podcast Home, llarg. no, 1 hora i 11 minuts, és una meravella, sí? Te sembla No és llarg? l'objectiu de l'Opixtec, ja sabeu que l'Opixtec és un podcast de tecnologia i videojocs, de notícies, amb uns petits canvis. Un apunt de notícies, un apunt informatiu. Píndoles de notícies del món dels videojocs i la tecnologia per a que pugueu estar al dia setmanalment, amb una petita editorial d'inici, notícies tecnològiques i dels videojocs, agenda i alguna curiositat com la que vos ha portat el Violiste aquesta vesprada. Bé, anem a tancar ja avui. Ens veiem la setmana propera, seguint també aquest horari i planificació que tenim, el dijous a les 5:30. Recordeu que us podeu seguir a Twitter, a Mastodon, a Instagram, a YouTube, a la llista de reproducció, i després també a Spotify i crec que ja està. Per suposat, a Twitch. I evidentment a Twitch, clar. Per favor. Gràcies a tothom qui s'ha passat avui, gràcies a tothom qui ha participat en el chat, gràcies Simer per la paciència. Gràcies Violiste per tots els problemes en directe, que no passa res perquè és el primer. Hem de fer Som de sucre. un sorollets d'estos de... No? Quan la gent... Bueno, ja prepararem el ping, el botoneig. I per la gent que esteu al directe de Twitch, recordar-vos que avui a les 9 donem inici a la nova temporada del canal amb 8 dones per a parlar de videojocs, així que serà un comboi de figues per a parlar de videojocs que hem jugat aquest estiu. Compte que ser una figuera plena, a rebossar. Ben bonica. Així. I la gent que mos esteu escoltant pues, ho podreu veure en diferit al canal de Twitch de Simer Valenciana i si tot va bé també al canal de YouTube. Moltes gràcies, cuideu-vos molt. Adeu! Avant, avant. I jugueu molt a videojocs! Salut i molts de píxels.